La Fundació Altaia de Manresa ja és oficialment Hospital Universitari de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. En un comunicat, la institució destaca que el nomenament reforça l'aliança estratègica entre Altaia i la UVIC UCC en l'àmbit de la salut, en favor de la docència, la recerca, la transferència de coneixement i la innovació. Aquest reconeixement que atorgui la Generalitat acredita que tots els dispositius assistencials d'Altaia reuneixen els requisits per impartir docència en els graus de Ciències de la Salut de la UVIC UCC, que són Medicina, Infermeria, Psicologia, Treball Social, Fisioteràpia Ocupacional i Nutrició Humana i Dietètica. Les instal·lacions acolliran alumnes de tercer i quart de Medicina a partir del mes de setembre. El reconeixement oficial arriba després que s'hagi posat en marxa la unitat docent territorial de Manresa de la Facultat de Medicina de la UVIC UCC, que aquest curs ja ha format els primers alumnes.